Dura derrota del Mataró pel Maresme en la seva visita al Badalonès. Derrota que suposa la sisena consecutiva i que el posa en una situació molt perillosa que ara mantenir la categoria. El partit va estar dominat en tot moment per l'equip maresmenc, dominant al final del primer quart per 12-17 i les sensacions molt positives que semblaven que anaven a una pista molt difícil però que anaven amb la intenció d'emportar-se la victòria. Al segon quart, el Badalonès es va refer i es va posar per 17-16 en aquest quart, arribant al descans amb el marcador de 29-33. En el tercer quart semblava que es mantenia la igualtat, però que el Mataró pel Maresme aconseguiria dominar un altre cop el ritme de joc, imposant-se aquest quart per 10-11 i encara en el darrer quart amb un avantatge de 5 punts, 39-44. La dinàmica del partit seguia sent positiva pels maresmencs, arribant-se a posar 8-9 punts amunt a falta de 3 minuts per acabar el partit. En un mal final de partit, l'equip, tot i tenir 3 punts d'avantatge i un tir lliure a favor i pilota, va fallar el tir lliure, va perdre la pilota i en l'últim segon, Aleix Jaro va aconseguir un triple que empatava el partit de 61 i el tir a la desesperada de camp a camp de Romero no va entrar, cosa que ens va portar a la pròrroga. Allà a la pròrroga, molta igualtat, però semblava que a falta de 2 minuts, amb 62-65, en aquest cas sí que la victòria cauria del camp del costat visitant. Per desgràcia no va ser així, el Badalonès va refer-se un altre cop i va acabar imposant-se per 69-67. Els jugadors més destacats de l'equip maresmenc van ser David Romero amb 19 punts, 6 rebots i 25 de valoració, Toi Gabriel amb 12 punts, 8 rebots, 17 de valoració i Òscar Heras amb 11 punts i 10 de valoració. Per part local, el seu jugador més decisiu va ser Aleix Haro, que va fer 16 punts i sobretot per el triple que va forçar la pròrroga en l'últim segon. Aquesta setmana l'equip jugarà contra el Joventut de Badalona en un partit que es presenta com a decisiu per poder salvar la categoria.